de setembre del 1714, molts patriotes catalans han sofert persecució i mort per defensar les nostres llibertats, la nostra dignitat, la nostra cultura i la nostra llengua, i per això considerem que tots nosaltres tenim el deure inexcusable de continuar la lluita que van començar ells fins a assolir, per la via pacífica i democràtica, la independència de la nostra nació. Aquest no és un 11 de setembre més. No es tracta de repetir un ritual de manifestacions, ofrenes i entonades dels segadors perquè tot continuï igual com sempre. Estem convençuts que estem arribant al final d'una etapa i, sobretot, a l'inici d'una nova era de llibertat per Catalunya. La societat catalana està donant mostres inequívoques de cansament d'una situació injusta i insostenible, però també expressa, des de molts àmbits i a través de múltiples mitjans, que està ben disposada a assumir el futur del país en plena sobirania. Bona nit i gràcies per la invitació. Jo soc periodista, no soc polític, seria molt mal polític. I per tant us parlaré com a periodista més que com una altra cosa. Este matí, suposo que alguns ho heu vist, el govern espanyol ha obert boca sobre la manifestació del dia 11, quan han fet la roda de premsa que fan cada divendres a la ministra Sáenz de Santamaría. Li han preguntat sobre les declaracions de diversos polítics catalans cridant al poble a eixir al carrer l'11 de setembre. I ha dit una expressió sensacional. Ho ha criticat, dient que hi ha frases i convocatòries que les carrega el diable. No sé si la traducció és adequada, ja saben, allò de les carga el diable. Va semblar sensacional, perquè no les carrega el diable. Les carrega la intransigència, els insults que no parem de rebre, els militars que voldrien ser colpistes i que diuen que hauríem de passar pel seu cadàver, la Constitució que diu que l'exèrcit ens ha d'impedir ser independents. No les carrega el diable, les carrega l'espoli. Xavier Salamartín escrivia un article fantàstic aquesta setmana explicant que el govern de Catalunya, si fórem independents, seria un dels governs modèlics d'Europa. I en canvi estem passant per la humiliació de demanar-li diners al lladre que ens roba. No les carrega el diable, les carrega l'engany. L'engany d'un senyor que va anar al Palau Sant Jordi i va dir que aprovaria l'Estatut d'Autonomia que li enviés el Parlament de Catalunya i que després va passar un ribot que no el va deixar reconeixible per a res. Les d'ell i les del partit, que són els seus germans bessons. No les carrega el diable, les carrega... Sí que us puc dir que estem en l'últim capítol del llibre i probablement ja en l'última pàgina del llibre. Jo no sé com serà el pim-pam-pum final, però sé que va a ser ja. I en aquest pim-pam-pum final, dimarts és molt important. Escolteu, dimarts tenim una cita amb la història. Efectivament, aquest 11 de setembre, ho heu dit molt ben dit al manifest, no és un altre 11 de setembre. Aquest 11 de setembre és una cita amb la història i no podem fallar. No podem ser nosaltres els que fallem perquè la història ens explica.